El juny del 1940, els nazis ocupaven quasi tot Europa i Hitler passejava orgullós per París. El malson acabà 4 anys després, quan enmig d'un immens esclat de felicitat, un grup de republicans espanyols entrà abans que ningú en la ciutat. Al capdavant d'eixa companyia, coneguda com la Nueve, estava el tinent Amado Granell, el valencià que va alliberar París. D'aquells fets protagonitzats per Granell l'agost del 44, es conserven apenes 2 filmacions. Una a la batalla de Couchet, on se'l veu a dalt d'un blindat, i l'altra al centre de París, decidint l'estratègia a seguir. I sobretot hi ha la fotografia que immortalitza el moment gloriós de l'arribada a l'Ajuntament i que aparegué l'endemà a la portada del diari Libération. Però aquella fou una fama efímera. I tot seguit vingué un silenci de 60 anys. Per això, toca preguntar-se avui qui fou Amado Granell. Amado Granell va néixer el novembre del 1898 a Borriana, una ciutat en forta expansió gràcies al comerç i l'exportació de la taronja i on el pare tenia una empresa d'importació de fusta africana. I així va viure Granell els primers anys de sa vida, fins que va sentir la vocació militar. El primer xoc d'Amado Granell és, bien sûr, 1921, la defaite d'Anual. Amado Granell va quedar molt impressionat el 1921, quan molts militars espanyols foren ferits i assassinats pel revolucionari marroquí Abdelkrim en la Guerra del Rif dels anys 20. Molts diaris de l'època mostraren fotografies dels soldats mutilats amb els testicles a la boca i això va provocar un trauma, un xoc patriòtic entre molts joves espanyols que decidiren enrolar-se en la Legió Espanyola. Tenia 23 anys, però va estar a l'Àfrica només 10 mesos, perquè el pare el va fer tornar apel·lant al fet incert que se n'havia anat sense permís i sent menor d'edat. Però just en eixe temps, la família es va arruïnar. Se sap que el pròsper negoci de son pare va patir algunes desventures i finalment es va arruïnar. Va haver una tempesta. Ahir les inversions estaven de la família pràcticament en eixe vaixell, en eixa fusta que venia. Se va perdre el vaixell, se va perdre la fusta i la família d'Amado Granell se'n va anar a València i allí van seguir la seva vida. En el carrer Rivera hi havia una casa de làmpades que se deia Soler. I ell era el que ara se llaman comerciales, que eren representant. Treballava en aquesta casa i ma mare venia de treballar i passava. S'enamorà d'ella de veure-la passar. Que veia un xico per la calle, li gustava si se hi va detrás. Als 19 anys, ma mare ja s'havia casat. Se casaren jovens. Ell tenia 5 anys més que ma mare. Vull dir jo que la vida era d'una altra manera. Visqueren primer en el carrer Rivera mateix, que ell treballava, i luego se fueron a vivir a Conde de Altea. I ahí sí que nací jo. I ahí ya nos pasamos a Orihuela, que mi hermana ya es de Orihuela. La Orihuela que se encontró Amado Granell cuando vino aquí era una Orihuela en muchos sentidos muy, muy conservadora, a la que le costaba ser partícipe de un profundo cambio de profundización y de transformación democrática que estaba sucediendo en toda España, pero que sin embargo tuvo el ejemplo de muchísima gente digna y valiente, como el propio Miguel Hernández o Amado Granell y muchos más hombres y mujeres, que intentaron que Orihuela fuera partícipe de ese cambio. Seguramente fuera una de tantas personas que simplemente quería vivir con normalidad, disfrutar de su familia, cambiar su mundo y hacerlo mejor, y monta una pequeña tienda, un pequeño comercio para reparar y para vender motocicletas. Tenía motos y bicicletas. Además, te chule que ves el escaparate. Quan es proclama la República l'any 31, Granell es compromet d'immediat. Ell no pertany a l'extrema dreta catòlica, però tampoc a l'extrema esquerra de tendència anarquista.
S'orientarà cap a l'esquerra moderada i laica, on el principal líder és Manuel Azaña, que tindrà un paper essencial durant la Segona República. Amado Granell s'embarca amb entusiasme en la política local. El 1936, en les eleccions municipals d'Oriola, resulta elegit regidor i segon tinent d'alcalde per Izquierda Republicana. Però els seus somnis de justícia i llibertat topen el juliol del 36 amb un alçament militar que desencadena 3 anys d'una guerra sagnant. Durant els primers mesos, Granell continua a Oriola i presideix el Comitè d'Enllaç Antifeixista, que es converteix de facto en la màxima autoritat local. Quan se da el golpe de Estado en España, él vienen en un momento a avisarle de que están sacando todas las imágenes de la iglesia, que quieren quemar la iglesia y las imágenes, y él llega y se opone a muchos de sus compañeros porque dice, ¿no os dais cuenta de que son obras de arte? Y él no creo que fuera muy católico, precisamente, era un hombre totalmente ateo. La guerra no podía ser en ningún momento una coartada para hacer lo mismo que estaban haciendo los otros, y creo que lo consiguieron. Consiguieron que la normalidad democrática y republicana fuera ese ejemplo de dignidad que protegía lo que pertenecía al pueblo, que era el patrimonio. Y estarem allí pues, hasta que es comença la guerra y el señor pues digue, pues me voy a salvar a mi país. Y se n'anà. Amado Granell decideix comprometre's per la llibertat, la igualtat i la república. I la seva formació com a legionari, la seva qualitat com a combatent i la seva autoritat moral fan que escale ràpidament en l'estament militar. Le hacen brigada porque destaca inmediatamente por su personalidad y él va logrando ascender destacando entre todos. Va participar en moltes batalles, com la de Terol, que fou molt dura per als republicans, en la defensa de Madrid, per descomptat, i al front de Castelló. General Franco arrives to inspect his fleet at Castellón. Amado Granell va viure la victòria de Franco en la Guerra d'Espanya amb molta desil·lusió, com un desastre moral. Tota l'esperança posada en eixa república igualitària, justa, s'esfumà amb el triomf de les forces franquistes, ajudades per les italianes i alemanyes, mentre que la democràcia espanyola no tingué el suport de ningú fora de les brigades internacionals organitzades per Moscou i el Comintern. En guanyar la batalla de l'Ebre, el novembre del 38, els franquistes van avançar imparables per Catalunya, que caigué en 2 mesos. En la retirada de gener i febrer del 39, 200.000 refugiats van travessar el Pirineu i anaren a parar als camps d'Argelers, el Barcarès i Sant Cebrià, entre altres. Tallat el camí a França, els valencians que volgueren fugir de l'avanç feixista ho haurien de fer en vaixells cap a Algèria, des de ports com el d'Alacant, l'últim reducte republicà. Va ser una de les possibilitats últimes al final per part dels republicans i en particular per part de la Federació Socialista per tal d'aconseguir un vaixell que poguera carregar algunes de les persones que estaven a Alacant esperant a anar-se'n a l'exili, a fugir. El Stambrook era un buque bastante pequeño, un buque carbonero, con matrícula de Londres. El capitán era el capitán Archibald Dixon, era galés de Cardiff. Es posible que él llegara a un acuerdo para llevarse refugiados, pero desde luego si llegó a un acuerdo no fue de llevarse a 2.600 y pico refugiados, porque es que si ves el barco, en ese barco físicamente es que no caben. Sí, entre aquestes 3.000 persones que va carregar estava Amado Granell i el seu germà Vicent. Quan se n'anà se pensava que era cosa de 7 o 8 mesos i, saps? I a 7 o 8 mesos la cosa hi tornaria. I no. Passaren per 12 o 13 anys, passaren. L'arribada al nord d'Àfrica, ara en particular, va ser bastant problemàtica. En un primer moment, les autoritats franceses rebutgen l'entrada dels espanyols al port. Els soldats senegalesos i altres forces estan presents per evitar que els espanyols entren ara. Las mujeres y los niños y los heridos sí que los trasladaron a sitios más decentes, pero los hombres jóvenes se quedaron en el barco
un montón de tiempo. Més d'un mes, amb enfermedades, malnutrició, etc. Después, unos se alistaron al ejército francés, a la legión, pero la mayoría fueron a parar a campos de trabajo en el Sàhara. Amado Granell, en efecte, estigué a Camp Morin, un camp disciplinari on les autoritats de Vichy, molt antirepublicanes, feren viure un calvari autèntic als refugiats espanyols. El setembre del 39, l'Alemanya nazi va envair Polònia i França i el Regne Unit li van declarar la guerra. Començava la Segona Guerra Mundial, però les democràcies no van poder resistir l'avanç alemany. França hagué de firmar el juny del 1940 una capitulació que donà aparença legal a l'ocupació alemanya i va establir un règim col·laboracionista amb capital a Vichy. El desembre del 1941, el Japó, aliat d'Alemanya, atacà Pearl Harbor i els Estats Units van entrar en la guerra al costat dels aliats. Vora un any més tard, Washington ja tenia a punt 32.000 soldats per desembarcar al Marroc i Algèria i combatre directament les tropes nazis. A finals del 42, les tropes aliades desembarquen al nord d'Àfrica, intentant controlar tota la zona del nord d'Àfrica i que s'afegir a ells les tropes franceses lleials a Vichy en aquell moment. I quan arriben allà, una de les persones que hi ha ara i que està disposat a, diguem-ne, jugar-se un poc la vida per guiar els aliats contra les pròpies tropes franceses de la zona és Granell. Que se presenta a los mandos americanos, les dice que es comandante del ejército republicano y efectivamente les enseña los planos, tal, y total, que les ayuda a tomar Oran. Así, al nord d'Àfrica, de Gaulle comença a formar el seu exèrcit de la França lliure, al qual se sumen Granell i molts republicans exiliats més. Durant la campanya de Tunísia contra el mariscal Rommel, Granell és nomenat subtinent i destaca pel seu valor en el combat. Tot seguit, ell i la majoria dels espanyols són incorporats a la segona divisió blindada del general Leclerc i queden agrupats en una companyia que s'anomenarà La Nueve i que dirigirà un veterà de les campanyes d'Àfrica, el capità Raymond Drone. Mi padre había hecho toda la África con Leclerc. Y Leclerc le dijo, bueno, tengo aquí un grupo que hace, da miedo a todo el mundo. Son españoles, republicanos, son buenos soldados. Je vous les donne, vous vous en arrangerez. Et mi padre ha dicho sí. La Nueve era una compañía del batallón de marcha del Chad, que pertenecía a la segunda división blindada del general Leclerc. Y era un poco mítica. Era la única compañía de la división Leclerc que su nombre, en vez de estar en francés, estaba en español. No le llamaban la Nef, le llamaban la Nueve. Dentro de la Nueve se hablaba español. Y en la Nueve, el segon jefe es el teniente Amado Granell. Es realment el tècnic que dirigís esa compañía com a militar. A les ordres de Drone, però és ell el que dirigís. O sea, que ja no el mandava, però li decía a Granell, Granell, dile a estos que tienen que hacer esto, esto y esto. Y aquellos hacían una asamblea y si decidían obedecer, obedecían. Claro, era Granell el que los convencía. Ya ves qué clase de combatientes eran. Tenían que aceptar a los que iban a dirigirlos. Como dice mon père, il faut leur expliquer. Ils obéissent pas n'importe comment. Mais à partir du moment où on leur a expliqué où ils sont d'accord, ce sont des combattants formidables. Porque tenía la experiencia de la guerra de España. Esto me lo contaban los hombres, los compañeros franceses, y me decían, nosotros no hubiéramos podido hacer lo que hacían ellos. Meterse las granadas en los bolsillos y llegar casi hasta el lado mismo de los tanques alemanes para tirar las bombas, las granadas.
Una de las cosas que hace grande a la 9 es que era gente que no tenía nada que perder. Quiero decir, ya lo había perdido todo. No tenía por qué seguir luchando. Ya habían sufrido varias derrotas y, pese a todo, querían seguir luchando. Porque, en el fondo, yo creo que eran gente que de verdad creía en la libertad. Era la continuación de la lucha que habían llevado a cabo aquí en España durante la Guerra Civil. Es decir, habían empezado a luchar contra el fascismo para mantener la República. Y a través de la epopeya de la France Libre, luego de la Resistencia, estaban en la misma perspectiva. Luchaban contra un régimen inhumano, que era el nazismo. Esa es la Legión de Honor. Eso sí, es la Cruz de Guerra. Rafael Gómez, l'últim supervivent d'aquells 146 republicans enrolats en la 9, va néixer a Almeria el 1921. Era pràcticament un xiquet quan aprengué el significat de la guerra, la mort, la fam, els camps de concentració i l'exili. L'entrevistem quan ja té 96 anys i viu a Lingolsheim, una ciutat annexa a Estrasburg. Mi padre era carabinero y fue destinado a Barcelona. Y allí estalló la guerra ya. Yo salí por la frontera y fui a los campos, a Barcarés y San Ciprián. Hemos estado 4 meses, las comidas y los piojos y en las playas aquellas, todo el día al sol y sin zapatos, descalzo. Y después de allí pude, con papeles falsos, ir a Orán, porque yo tenía un tío que vivía allí. Y después pues, me fui al cuerpo franco. Y me engagé allí, me fui en Tunisia. Y allí se formó la 200 División. Y he estado toda la guerra, hasta la fin de la guerra. ¿Iba con el teniente Granero? Yo iba con el teniente. Me dice, ¿quieres ser mi chofer? ¿Por qué no? Y he sido su chofer todo el tiempo que ha estado en Argelia. El tiempo que he estado con él, he estado muy bien. Ustedes llevaban también una banderita española, sí, española republicana, sí. Eso es el teniente Granel. Granel, en un momento dado, les regaló banderitas republicanas y ellos las llevaban pues, cosidas pues, en el interior del uniforme, en las carteras de documentación. Y nos paseábamos con ella. Y ese espíritu lo llevan hasta en el nombre de los vehículos que componían la 9. Son todos nombres de recuerdos republicanos. Batallas de la Guerra Civil. Y ahí aparecen pues, el Santander, el Teruel, el Brunete, el Madrid. Yo tenía el Don Quijote. Primero era el Guernica y después Don Quijote. En la primavera del 44, Granell i els seus homes són enviats a Pocklington, Anglaterra, on acamparan 3 mesos. Allí s'assabentaran el 6 de juny, el dia D, que 150.000 soldats aliats estan travessant el canal i desembarcant a Normandia. A la platja d'Omaha, només eixe primer dia moren 4.000 soldats aliats. Al cap de 2 mesos i mig, quan finalitzarà la batalla de Normandia, la xifra s'haurà multiplicat fins als 225.000. Avui aquelles platges evoquen la memòria de tantes vides sacrificades per la llibertat d'Europa i contra els horrors del nazisme. Pels búnquers i per les trinxeres que ara recorren els turistes, es decidia aquells dies el futur del món. I en eixe combat també van participar un grup d'espanyols, i entre ells, alguns valencians. A més de Granell, també varen combatre en la 9 Juan Benito i Germán Arrué, un republicà llibertari de Benaguasil. La 9 desembarca a primers d'agost amb la resta de la divisió Leclerc i rep de seguida el bateig de foc al poble de Cuixé, un punt estratègic per als aliats perquè podien bloquejar així la ruta per on es retirava l'enemic. D'esta batalla es conserven les úniques imatges d'Amado Granell en combat.
Els republicans espanyols juguen un paper central en la batalla, en què 150 alemanys resultaran morts i 400 seran fets presoners. La 9 també tindrà baixes significatives. La batalla de Couché era estratègica per a la divisió perquè permetia tallar la retirada dels alemanys i la 9 va tindre un paper molt important. Foren molt valents i cal recordar que hi va haver pèrdues humanes i que els espanyols van fer molts presoners alemanys. Cuando ellos llegan a Couché, no está previsto que lleguen tan pronto, los americanos llegan, los aviones americanos, y comienzan a bombardearlos. Granell va eixir immediatament i va traure un panell on avisava als avions que estaven bombardejant que ells eren soldats de Leclerc i no alemanys. Esto me lo han contado todos. Fue increíble, porque estábamos esperando que lo mataran. Rollo, por ejemplo, cuando me lo contaba este mismo, dijo, me salvó la vida, nos salvó la vida a muchos de nosotros. Era una persona muy inteligente, muy prudente, pero cuando entraba en combate era todo lo contrario. O sea, se jugaba la vida, era el primero que atacaba, el primero que iba delante de todos. Tenía un valor extraordinario. Esta seguramente es una de las cosas que hacía que sus hombres lo siguieran, lo admiraran y lo respetaran. El líder moral de la 9 era él. Cuando había un golpe duro en algún lado, sale la 9. Es la punta de lanza de la punta de lanza. O sea, es que van davant siempre. De Couché hubieran tenido que hacer algo, escapar de los alemanes que los estaban rodeando prácticamente. No se mueven, resisten. Britànics i nord-americans volen avançar a la carrera cap a Berlín des del nou front obert a França, perquè saben que el que ja està en joc és el futur repartiment d'Europa entre occidentals i soviètics, que progressen ràpid en el front oriental. Per això, París no és una prioritat per als Estats Units, que temen que entrar a la capital els farà perdre temps i força. El plan de Eisenhower i de los aliados era haber rodeado París y haber seguido detrás de los alemanes dándoles caña. Pero claro, para De Gaulle, para Leclerc, era fundamental tomar la capital de Francia. París está todavía ocupado por los alemanes. En París hay 20.000 alemanes armados todavía. Hay cañones por las calles. Ha habido una sublevación iniciada una semana antes. Hay combates callejeros. El temor del general de Gaulle és que ocorrega el mateix que quan Varsovia es va revoltar. Que la ciutat siga massacrada pels alemanys. Se ha mandado emisarios a las líneas aliadas para pedir que vayan a liberar París. Maintenant les avant-gardes de la division Leclerc roulent vers Paris. Il aurait pu envoyer quelqu'un d'autre, mais là où il se trouvait, dans les parages, c'était mon père. Leclerc lui faisait confiance, à lui et à ses hommes, pour dire « passez par où vous voulez, débrouillez-vous, arrivez, dites à la résistance qu'on sera là demain ». Era, digamos, una especie de símbolo muy importante de que París fuera liberado por franceses. Y la casualidad fue que la unidad que estaba ahí lista era la de Amado Granel, era la 9. Drone envía varias unidades de reconocimiento y descubren que el camino hasta París está prácticamente vacío. Mon père est parti, dit-il, devant avec dans sa jeep et guidé par des gens qui connaissaient où se trouvaient les Allemands, où se trouvaient les barricades. Tout un itinéraire, d'abord dans les petites rues de la banlieue, pour éviter les axes. Et fuimos cinco coches espagnols. Que entramos, fuimos hasta la,
a l'Hotel de Ville. L'entusiasme de la ciutadania alentís la marxa dels primers aliats a entrar a París. La columna de la 9 queda partida en dos i Raymond Dron es veu retingut per la multitud. Amado Granell, al capdavant de la resta de vehicles, decideix continuar. L'arribada a París va provocar l'eufòria dels parisencs. La multitud aclamava els llibertadors. Tant va ser així que, ja de matinada, a Granell hagueren de curar-lo perquè hores abans, quan entraven a la ciutat, una jove li havia mossegat l'orella de tanta alegria. Amado Granell diu, bueno, què fem? I no té resposta. I entonces, al quart d'hora, ell, com a oficial que lidera el mando, decidís assumir el mando. I diu, bueno, no contesten a l'Ajuntament. Dron, malauradament, és retingut per la multitud a la Porte d'Italie. Granell i el seu xofer diuen, anem, hem de continuar. Con una guía Michelin y preguntándole a la gente por dónde se va el ayuntamiento y de vez en cuando recibiendo tiros de los alemanes que están en los tejados. Y es aquí donde Granell utiliza su teléfono para decir, llegado, son las 8:45, envíen refuerzos. I Amado Granell es va convertir així en el primer oficial gaullista, francès lliure, espanyol lliure, que entrà al París insurrecte i va ser rebut per les autoritats de la resistència instal·lades a l'Ajuntament. A todo esto hay un bombero francés que ha subido a la Torre Eiffel y ha desplegado una bandera francesa enorme. Notre Dame, que está muy cerca del Ayuntamiento, ya se han enterado y están doblando las campanas. Las demás iglesias también se ponen a tocar las campanas y después Dron llega al Estado Mayor de los alemanes. El general von Scholzitz se cree que es que toda la división Leclerc ha entrado en París. Si los alemanes se llegan a dar cuenta de que solo habían 100 franceses o 100 aliados dentro de París en ese momento, ¿de qué se van a rendir? Segurament, aquestes imatges foren preses durant un dels dies més feliços que ha viscut Europa sencera. Milers i milers de parisencs i parisenques es llançaren al carrer per donar la benvinguda als seus alliberadors. La nit fou llarga i els càntics de celebració s'escoltaren fins ben entrada la matinada. L'endemà, la portada del diari Libération titulava «Ils sont arrivés», «Ja han arribat». La crònica anava acompanyada d'una fotografia on apareixia Amado Granell a l'Ajuntament de la ciutat. No obstant això, l'eufòria i la dificultat d'exercir en aquell moment un periodisme rigorós feren que el subtítol indicara que un tal Capità Bron era qui estava a la imatge. A la única persona que muestra no és ni al Capità Bron, ni al general Leclerc, ni a nadie más. És Amado Granell. Dicen, ils sont arrivés, pero dicen que es un tal Capitán Bron, ni siquiera Dron. Pero la cara se ve quién es, ¿no? Yo he visto en casa de Nina Gaubeka el original que llevaba Amado Granell en su bolsillo durante toda la Segunda Guerra Mundial. Ese pedazo de hoja de periódico está todo ajado. Tiene un valor histórico incalculable. Es la imagen de la liberación. Encara aquí és el nom del seu jefe, és el Capitán Dron, no? Després d'haver entrevistat molts espanyols i alguns francesos, avui sabem que fou Granell el primer a arribar i mitja hora després ho feu Raymond Dron. Ce n'est pas du tout ce qu'écrit mon père. Il n'y a jamais eu deux colonnes de la Place d'Italie à l'Hôtel de Ville. Hoy todavía a los franceses les cuesta reconocer esta historia que no coincide con la historia oficial escrita. Pero hay una fotografía que desmonta toda la historia oficial. Que lo expliquen. Que expliquen los historiadores cuándo se ha hecho esa fotografía y por qué es Granell el que está ahí. Como esta cuestión, je ne l'ai jamais posée, puisque je ne l'avais jamais entendu dire, j'aurais pu la poser, mais ils sont tous morts maintenant. Ils sont tous morts, donc pour moi, la chose est claire, mais... Libération!
El general de Gaulle arriba l'endemà al matí des del seu exili de Londres. Eixa mateixa vesprada, ja molt més polític que militar i proclamat cap del govern provisional, de Gaulle necessita pronunciar un discurs que reconcilie una França dividida entre col·laboracionistes i resistents i unir-los al voltant de la seva figura. Oblida així deliberadament la pluralitat de les forces que componen l'exèrcit francès i el paper clau dels espanyols en l'alliberament de París. París, París outragé, París brisé, París martyrisé, mais París libéré, libéré par lui-même, libéré par son peuple avec le concours des armées de la France, avec l'appui et le concours de la France tout entière, c'est-à-dire de la France qui se bat, c'est-à-dire de la seule France, de la vraie France, de la France éternelle. Y ese día de Gaulle escribe la historia. No puede ser otro que un francés, o que los franceses, mejor dicho, los que liberen Francia. De Gaulle tuvo el mérito en aquel momento de reunir a Francia, de querer que Francia existiera por encima de todos los problemas, y habían muchísimos, que existían en aquel momento. El dia següent arriba l'apoteosi. Banderes franceses, nord-americanes, britàniques... La multitud ompli els carrers. El líder de la França lliure, envoltat pels caps de la resistència, es retroba amb el poble en la desfilada de la victòria pels Camps Elisis. A la 9 se li atorga l'honor màxim, la responsabilitat de protegir la comitiva. I malgrat el disgust d'alguns oficials francesos, és un oficial espanyol, amb el seu tatra descapotable, qui obri la marxa, Amado Granell. Éramos los primeros, ¿eh? En el Arco del Triunfo, los primeros coches que había eran todos los españoles. Samedi 26 août, une semaine, jour pour jour... Porque el general Leclerc lo quiere. Que sean esos hombres no solo los que defiendan al general de Gaulle, sino para que reciban también el aplauso de los franceses. Els homes escollits per a protegir a de Gaulle són els de la 9. I aquí trobem al capdavant a Granell. Conduciendo un Opel alemán que se lo había cogido a un general alemán que lo habían capturado. El coche, hay que ver las fotos. No hay un pedacito que no tenga un abollado. Le faltan los focos. Quan Leclerc reuneix els seus homes per donar-los les ordres de la desfilada, aprofita per anar a veure a Granell i li diu «Gràcies, valent». Ell sí que supo que Granell era el primer home que entró en París. Et puis ils ont descendu les Champs-Élysées, il y avait quatre Alftrac qui descendaient. J'ai des photos où on voit mon père sur un Alftrac. Mon père était inquiet, inquiet, parce que il trouvait que ce défilé, c'était prendre des très grands risques. Et d'ailleurs, à la fin du défilé, il y a eu effectivement des mitraillages de la foule. En el défilé, hubieron alemanes que nos tiraron les yeux encima, y armón jaleo. La divisió Leclerc acampa uns dies al bosc de Bologna de la capital mentre espera l'ordre de partida cap a Alsàcia i Lorena. El repte d'alliberar França sembla encarrilat, però l'objectiu final de posar fi al Tercer Reich és encara lluny. Granell, amb 46 anys, comença a sentir que la seva guerra ja s'acaba. Tot i això, continua pensant en la promesa que feu a l'Àfrica. Arribaria a Estrasburg
i es rentaria les mans al Rin. C'était après une campagne très dure en Alsace. Au moment où mon père avait justement pris 15 jours de permission, persuadé qu'il n'allait rien se passer, puisque Leclerc le lui avait dit, il a laissé la compagnie à Granel, et quand il a appris la chute de Strasbourg, il a dit à ma mère, je repars, mes hommes sont en première ligne. Je le sais, j'en suis sûr. Et effectivement, il y a eu pas mal de tués et de blessés. Et pour Granel, ça avait été très dur. Ça a été un des moments où la neuf a beaucoup donné. Durant la batalla dels Vosges, Granell estava combatent amb 46 anys. No s'ha d'oblidar que havia participat en tres guerres, en posicions de primera línia, prenent riscos considerables. Per tant, ja estava cansat i, a més, tenia ferides que arrossegava des de Tunísia. És un home que ha combatit durant 9 anys. I de què forma? Aquesta acumulació de circumstàncies va fer que Granell preferira parar. I se va. Pero se va haciendo lo que él quería hacer. Va hasta el Rin, se lava las manos y la cara y dice, mi guerra ha terminado. Donc Granel devait partir et il n'a pas pu voir mon père, qui est rentré le lendemain. Donc il a laissé une lettre en lui disant qu'il était tellement désolé de ne pas être là pour lui dire au revoir. Et c'est une lettre assez émouvante de Granel. Mon capità. Mai oblidaré el temps que hem passat en la 9, on tinc la sensació que tots han donat el màxim per alliberar França i lluitar per la victòria. A la batalla dels Vosges, la 9 ha combatut com sols ella sap fer-ho en unes circumstàncies terriblement difícils i amb una xifra d'efectius molt reduïda. Però la 9 ha continuat lluitant, carregant amb els ferits i, tot i les pèrdues, ha conquistat la zona. La 9, ara ja més francesa que espanyola, amb solament 16 dels republicans inicials, serà també una de les primeres unitats a arribar al Niu de l'Àguila, el refugi de Hitler als Alps de Baviera. Atravesamos por Kell, pasamos el río y fuimos hasta Westergadem, al Nido de l'Àguila. El último objetivo que tuvo la 9 fue nada menos que el Nido de l'Àguila, el chalet que tenía Hitler en lo alto de los Alpes. Entonces hay una anécdota de un banderillero español que se subió a la mesa del despacho de Hitler y se orinó en el sillón donde se sentaba el Führer, y otro, un gitano español, que subió con un francés a poner arriba del chalet o de la casa una bandera francesa de la Francia Libre, con la Cruz de Lorena, y una bandera de la República Española. Y llega la noticia de que la Segunda Guerra Mundial ha terminado, el 8 de mayo del 45. Queríamos irnos para España, con el material, a meter un poco de jaleo allí. Eran con esa ilusión, después de París, Madrid. Llegan bajo, llega De Gaulle y les dice, la guerra ha terminado. Y ellos dicen, no, ahora la guerra ha terminado. La traición total. Habían combatido por Francia y Francia les debía muchas cosas. Les democràcies occidentals no volien anar contra Franco perquè el nazisme ja havia sigut vençut i ara sorgia un nou enemic, la Unió Soviètica. En eixe entorn, una Espanya anticomunista podia ser un bon aliat. Els exiliats espanyols exploren uns altres camins. Els socialistes intenten un pacte amb els reialistes per instaurar una monarquia constitucional. I és precisament Amado Granell qui els representa en eixa negociació. Granell havia fet molta amistat amb Indalecio Prieto i Largo Caballero. Él lo que hace es servir de enlace entre los monárquicos que están en Estoril con don Juan de Borbón y los socialistas que están en Francia, en el exilio francés. El plan era haber hecho un gobierno de concentración nacional con un rey constitucional que hubiera sido don Juan de Borbón, con un jefe de gobierno que hubiera sido un hombre de derechas, que era Miguel Maura, y hubiera habido ministros socialistas y el ministro de Defensa hubiera sido Amado Granell. Renunciant a la seva ideologia de la república, com a republicà, i dir, bueno, si en Espanya la dictadura pot acabar
en una monarquia parlamentària, per què no? Per lo menos ja mos llevarem la dictadura. Però les gestions fracassen. Don Juan s'ho repensa. Creu que ha perdut la partida i que mai serà rei. L'agost del 48 es reuneix en secret amb Franco al Yacht Azor per pactar. El dictador tutelarà el príncep Joan Carles, que serà el seu successor. En saber-se la notícia, els socialistes trenquen les converses amb els monàrquics. Dos anys més tard, l'ONU aprova l'ingrés d'Espanya i autoritza el retorn dels ambaixadors a Madrid. El règim de Franco quedarà definitivament consolidat. Granell, mentrestant, obre el restaurant Los Amigos, punt de trobada dels exiliats, i amb una cinquantena de republicans més, funda la Casa de València a París. És el moment per reprendre el contacte amb la dona i els tres fills. Dos d'ells, Amado i Aurora, viatgen a França per retrobar el pare i recuperar el temps perdut. Cenarem els dos a París i entonces mon pare ja tenia un restaurant. Un restaurant que se llamava Los Amigos. Havia la part de dalt, havia reservats i havia gent de molta categoria. I la part de baix era pues, comida més ligera. Totes les nits anava a sopar Luis Mariano, perquè cantava en un teatre que estava al costat, anava a un reservat. A principis dels anys 50, Granell i la família es posen a viure a Santander, on ell treballa per a la Polar, una empresa d'electrodomèstics. Era encara prompte perquè tornaren els exiliats, però el règim franquista no va posar a Granell massa dificultats. Jo tinc la mania, perquè de colp i repens se'm ve que algú el portava a casa. I digueren, a este no el toqueu, no sé. I Amado Granell torna a Espanya en la capa protectora de don Juan de Borbón. Per això se'n va a Santander, que allí don Juan de Borbón té una camarilla important on arropen a Amado Granell. Ell vingué de França en el empleo. Compte. Li donen treball en la Polar com a comercial o com a gerent, en fi. Granell és un personatge. Ha lluitat a la Guerra Mundial, té la Legió d'Honor, té una pensió i no seria una bona política interna de cara a l'exterior quan el que vols és obrir les fronteres i ser reconegut, quan has aconseguit que part dels ambaixadors tornen a Espanya, no seria bona política doncs, perseguir a Granell, que és una figura reconeguda almenys en França. I aleshores viu en una situació de semiclandestinitat. Hay un momento que están en un hotel, no sé si en Zaragoza o dónde, y entonces llega la policía franquista, dan unos golpes a la puerta y se lo quieren llevar detenido. Y él le dice a Lina, llama a la embajada francesa. Y se lo lleva. A las dos horas, el mismo policía lo devuelve al hotel. Y le dice a Lina, vaya padrinos que debe tener su marido. ¿Qué había pasado? Pues que el ministro de Asuntos Exteriores francés había llamado en persona al ministro de Asuntos Exteriores español y le había dicho, oye, a ese que habéis cogido, soltarlo o vamos a tener un disgusto. L'any 52 es creua en el seu camí una jove de 22 anys, de nom Marcelina Gaubeca. Entre els dos hi ha 32 anys de diferència, però això no impedeix que s'enamoren ràpidament. Avui, Lina evoca des d'Alacant la seva vida amb Granell. Yo le conocí por una amiga de Santander y luego hemos sido felices hasta que Dios quiso. Éramos pareja, un matrimonio o amante, lo que les dé la gana a la gente. Para mí era lo único, lo más grande que he podido conocer en mi vida. Yo estaba enamoradísima de él, lo tenía todo, elegante, señor, generoso. Fíjate lo que te he dicho en un momento. Amado y Lina es trasladen a Barcelona y después a Madrid. Als 65 anys, el 1963, Granell torna a Terres Valencianes, en concreta a Alacant, on la parella es dedica a la venda d'electrodomèstics.
Yo vivía en una travesía de la avenida del Poeta Zorrilla y allí había una tienda de electrodomésticos pequeña donde había una señora muy amable que era la que atendía al público y un señor delgadito, muy, muy prudente, que siempre estaba en la trastienda. Allí compré yo mi nevera, compré mi lavadora cuando me casé. Muchos años después, cuando se hizo el homenaje aquí al Capitán Dixon, había una señora mayor que se sentó a mi lado y entonces hablando con ella, me dice, no, yo es que soy la viuda de Granel, llamado Granel. Nosotros es que durante muchos años tuvimos una tienda de electrodomésticos en Alicante, en la avenida de Poeta Zorrilla. Y entonces me enteré de que yo le había comprado mi nevera a un señor que había conquistado París. Més enllà de la concessió de la Legió d'Honor i d'una modesta pensió d'excombatent, Amado Granell no va rebre cap ajuda del govern francès i va haver de reprendre la seva vida a França i després a Espanya sol i pel seu compte. El mateix va ocórrer amb la resta dels soldats espanyols que conformaven la 9. Solos, sin hablar francés, sin profesión, porque cuando la mayoría era jovencísima cuando han entrado en la guerra, la suerte que tuvieron es que eran excelentes mecánicos todos, todos. Eran los mejores. Todos sus coches, todos sus Aftrak iban impecables siempre. Y en las empresas, en las grandes empresas francesas como Citroën, Renault, Peugeot, pudieron entrar a trabajar y ganar sus vidas bastante bien. Todos los de la 9 mantenieron relaciones entre ellos y había como una comunidad, una de los soldados de la 9, un poco aparte del resto de la 2DB. L'any 72, als 74 anys, Granell deixa de rebre la pensió militar per un problema burocràtic i el 12 de maig pren el cotxe per solucionar-lo al Consolat Francès de València. Però no hi arribarà. Este etern apassionat de la conducció mor en xocar contra un camió en el tram de la Nacional entre Sueca i Sollana. S'especula amb la hipòtesi d'un atemptat, però l'autòpsia fou determinant. Granell, que patia un emfisema per ser un gran fumador, havia tingut un infart. Tenia 74 anys. No quiero acordarme. Me va a informar el meu sogre, que ho va llegir en el diari, i toqui a Sueca. Y parece que hemos estado en buscando. Yo ni enseguida, claro. Llevaba un termo con café caliente y la cajetilla de tabaco. Y no hacía más que encender cigarrillos y tomarse tazas de café mientras no paraba de conducir. Entonces, según Lina, es muy probable que sufriera un despiste en un momento dado, se le cayera el café o algo. Esa es la versión que da Lina Gaubeta, que no cree que pudiera ser un atentado. Sí que ho va sentir dir, però jo no m'ho crec. Jo vaig veure les rodes del cotxe i no m'ho crec. De Sollana a Sueca és una ratxa total. A més, jo parlia en el conductor. Anava una per la dreta i l'altra per la dreta i mon pare se'n anava al camp d'arròs, se'n anava per allà i t'ha passat el camió. No li haguera passat res si no li haguera agarrat a algú. I si feren l'autòpsia i la feren en Sueca i veren que havia tingut un infarto, en el cementerio de Sueca está su tumba, es un nicho de pared con una hoja de palma con una L y una H, o sea, Legión de Honor, que está subvencionado por el gobierno francés. Sempre tenim un ramell, una flor, un distintiu floral dedicat a Amado Granell en la seva làpida, sempre. També li fiquen la bandera republicana espanyola. Des del final de la guerra, els aliats evoquen cada any la victòria i mantenen viva la memòria dels que la van fer possible, tant si caigueren en combat com si van sobreviure. Però Amado Granell i els herois de la 9 foren esborrats a França dels llibres d'història i continuaren sent uns proscrits a Espanya.
para las autoridades francesas era un actor molesto, en el sentido de que los franceses querían mostrar la liberación de París y la liberación de Francia como algo propio. Y por otro lado, el gobierno español, obviamente, el gobierno franquista de la época, pues no quería mostrar las heroicidades, digamos, de sus contrincantes, ¿no? Yo creo que, esa amnesia a la que nos han obligado, ¿no? Porque ni tan siquiera después en la democracia han podido tener una voz, porque era como de, va, esto no hay que removerlo, no hacemos más que abrir heridas. Yo creo que, esto ha sido fatal, no solamente para esas personas, sino para nosotros como sociedad. Però aquell oblit escandalós sembla definitivament trencat. A finals de l'estiu de 2017, es col·locaven a València les plaques de la nova avinguda dedicada a Amado Granell. Era un esglaó més en un procés de recuperació de la seva memòria, iniciat uns anys abans i en què per fi s'han implicat les institucions, ací i a França. Quan me nombraron director de l'Institut Francès de València, la idea surgió inmediatamente, porque sabía que Granell era valenciano y pensé que era justo hacer algo justamente para reconocer el aporte de los españoles en esta epopeya de la liberación de París. En la placa que hemos puesto hay una alusión a una frase de la Convención de 1792 que explica que para Francia los que combaten por la libertad no son extranjeros, son parte de nuestra alma. Nosotros creemos que ese es el mejor homenaje, que alguien se instale de manera normal en el imaginario de la gente de Orihuela. Que Amado Granell sea un resorte, que se active automáticamente y que la gente diga, pues, hubo alguien que es de nuestra pequeña patria que se llama Orihuela y que destacó por su lucha contra el fascismo y por la democracia. Y 70 años después era importante acercarse a esta realidad histórica, que fue que los primeros que llegaron no eran los soldados franceses, sino soldados enrolados dentro del ejército francés, pero de nacionalidad española. Por primera vez en el 2014, aquí, en la plaza del ayuntamiento, alguien comenzó el discurso diciendo, hace 70 años, los primeros soldados de la Francia libre que llegaron hasta esta plaza eran españoles. París libéré, c'était la victoire de la France, de toute la France, celle des Français libres, celle des engagés de Londres, celle de la résistance, cette France à laquelle s'étaient ralliés les soldats d'Afrique, mais aussi les Allemands anti-nazis et les républicains espagnols de la Nueve, qui furent parmi les premiers à pénétrer dans Paris et auxquels je veux rendre hommage une nouvelle fois ce soir. Y en ese momento tan importante, seguramente pensaban los franceses, los parisinos, ver llegar americanos. ¿Y qué se encontraron? En la plaza del ayuntamiento, hombres hablando un idioma que no era el inglés, que era el español. Y vieron ahí a estos combatientes. Liberaron París, pero mucho más que París, porque es verdad que la liberación de París fue celebrada en el mundo entero como el signal de que había ganado la libertad. La ficción y los libros y las películas tienen una gran labor porque nos hacen reflexionar. Nos lanzamos adelante y hicimos nuestra propia web y pusimos ahí nuestro número de cuenta. A fer justícia amb aquells herois han contribuït també iniciatives particulars des de l'àmbit de la cultura. El llibre de Belín Mesquida, la biografia de Granell feta per Sigel García i traduïda al valencià, la novel·la de Basilio Trilles, la pel·lícula de Daniel Hernández i el còmic Los surcos de l'azar de Paco Roca són bons exemples d'eixa història que ha fet falta corregir per recuperar la bona memòria. Gràcies a la 9 podem veure fins on arribó la lucha
de los republicanos españoles, que no se rindieron en ningún momento. Es la historia de un grupo de personas que lo pierde todo, pasan por el infierno y más adelante surgen de ese infierno más fuertes y más fortalecidos para luchar por la libertad. Ese querer seguir combatiendo al fascismo ante cualquier otra cosa me parecía como de admirar, ¿no? Y yo creo que es una de las cosas que me atrajo de esta historia. Creo que nosotros deberíamos conocer un poco más nuestra historia para que no vuelva a repetirse, para hacer un poco de justicia a toda esa gente que de algún modo ayudó a cambiar la historia de Europa. Nuestras democracias europeas y nuestra democracia, aunque tardó en llegar y llegó como llegó, son gracias a gente como Amado Granell y como el resto de la Nueve. Amado Granell, ¿cómo puede haberlo sido Jean Moulin? General de Gaulle, son gente que han sabido decir no simplemente cuando algo impide al ser humano desarrollarse, cuando algo amenaza la libertad, cuando surge la tiranía, es importante que se levanten personas como Amado Granell. Y pues lo dice también la primera frase de la Marsellesa, contra la tiranía los hijos de la patria se levantan, y Amado Granell es para nosotros un hijo de la patria. Y han llevado la ceniza a España y me he quedado solo, sin mujer y sin rollo. Y veo las fotografías y de todos que había, no hay ninguno ya. Se han ido todos se han ido, poco a poco se van yendo todos. El periódico que nos dan todos los meses, todos los tres meses, me han marcado como que estoy muerto. Se han engañado.